Sí, això sí, sobretot els automàtics, tots normalment tots els automàtics per entrades normalment es van parlar amb signes, les dones parlaven però només tenien signes d'una barra i els de això perquè feien molt soroll. I aquest soroll podia provocar sordera? Sí, llavors clar, això no es mirava tant, però sí, hi podia provocar. Sí, perquè era un soroll continu que estava allà dintre, perquè entràvem quan teníem alguna avaria o alguna cosa, però si no, que estava totes les 4 hores seguides allà dintre, més 4 hores més a la tarda, se sentia. I els altres que anaven en corretja, que anaven amb un motor sol i també feien soroll, perquè com que picava d'això, picava la llançadora, doncs també feien soroll. No tant com aquests, però també feien. Però que era el clac, que anava fins a l'era per anar deixint, anar ficant el fil l'una apretada contra l'altra, doncs feien soroll. I clar, hi havia tants de tres que feien soroll. I m'havien dit que dels telers sortia com una espècie de pols que dins la borra. Sí. Això també podia afectar suposo que també devia poder donar, sí, suposo que sí. Sí, perquè això de pols feia molta. Sí, de pols hi havia molta, perquè esclar, a base d'anar rascant anava fent una bolseta. I això ho havien de netejar tot sovint, netejar-ho, expulsar-ho. Els motors els tenien d'anar allà a bufar un ventilador perquè es posaven de pols d'aquesta de tope, i els havien de cada setmana havies d'anar a netejar, tenim una màquina una espècie de ventilador per netejar tot ell per deixar-lo net. Sobretot eren motors grossos que llavors a dintre doncs respiraven, es veia la dintre, les altres de dintre de voltar es veia la dominat també, on això tenies de malaire de bufar perquè marxés la pols, però perillava que s'encengués també, clar, com que fa un d'escalfor i la pols d'aquesta perillava que també s'encengués.